Internet. I nosaltres, en relació amb Internet, un altre aspecte interessant a l'hora d'analitzar les relacions de parella és parlar de la influència de les xarxes socials en aquest àmbit, perquè ja no és necessari ni una proximitat física per començar, almenys, a interactuar. Els joves en són experts i el que han fet és parlar amb ells perquè ens expliquin, entre altres coses, els avantatges i desavantatges d'aquesta nova realitat. Internet ha revolucionat el món en tots els àmbits, fins i tot a l'hora de provar d'iniciar una relació. Jo que som tímic, per exemple, me va haver agregada per Facebook i li xerres i així primer amb un primer saludo i tot això i te vas coneguent un poc i així com que se desfà un poc més la vergonya, no? Per WhatsApp és més fàcil lligar, ja que no és tan agressiu que cridant, per exemple. Jo vaig conèixer el meu lot en persona i com que m'interessava, pues, li vaig començar a xerrar per Twente i tal, i vaig ser jo que va insistir un poc. I després, xerrant, vam arribar a quedar i allà va començar tot. En tot cas, l'aparició de les xarxes també du aparellades conseqüències no desitjades. Envien fotos molt privades i quan tu encara que diguis que no, segueixen insistint, fins que ja arriba un punt que cansa molt. I has de bloquejar. Pel que fa als mòbils, determinades aplicacions no van destinades a trobar parella, sinó a la recerca de relacions sexuals. És un mercat de carn, perquè no hi ha ni favoritos ni res. Allà només una descripció de tu de dues frases i fotos. Pots fotre més xules i bàsicament te trobes amb aquesta persona, fas el que has de fer i ja està. No serveix molt per relacions més llargues. Com valoren els papers de les xarxes socials a les relacions afectives? Avantatges i inconvenients, perquè m'imagino que hi ha una mica de tot, no? Bueno, el uso de las redes sociales yo las creo muy adecuadas para a la hora de personas que quieran tener pareja, las veo muy adecuadas a edades avanzadas. Para las personas jóvenes no las encuentro tan adecuadas, porque las personas jóvenes, por sus características, han de saber relacionarse con otras personas. Tienen grupos de iguales. En un instituto puede haber unas 1.200 personas y grupos de iguales y de su mismo clase seguramente habrá entre 100 y 200 personas. A medida que vamos creciendo no tendremos ese grupo de personas para ir conociendo. Si una persona joven empieza a conocerse por internet o empieza a querer relacionarse con otras personas y no adquiere otras habilidades sociales, le será muy difícil el día de mañana tener habilidades sociales. Pero en el caso de gente ya de una edad que a lo mejor su círculo ya no le presenta tanta gente, empiezan a hacer sus propias familias, ahí sí que puede ser una manera muy valiosa para personas que quieran tener pareja, o no solo pareja, sino que quieran conocer otras personas, y que si esa persona que han conocido no hay ese feeling para tener una relación amorosa, nunca habría que descartar la posibilidad de que esa persona nos pueda presentar a otras personas, ir a fiestas, ir a cumpleaños. Es decir, ampliar nuestra red de personas con la que hacer cosas si ya nuestro grupo de edad pues ya no nos lo permite o se ha quedado mucho más cerrado. Sergi. Sí, l'han canviat, són facilitadores de que hi hagi molt de més contacte. Jo com a desavantatge, que heu comentat també avantatges, principalment aquesta que he dit, no? Faciliten, que no haig d'estar per allà al mig a determinades hores persones d'edat no tan avançada, com tu deies, però sí que sobretot hi haurà un moment que t'hi has d'enfrontar. Aquí un dels joves del vídeo de jo som un poc tímid i clar, amb el mòbil som més valent, però en el final t'hi hauràs d'enfrontar a la realitat. I com a desavantatge després el que provoquen moltes d'aquestes aplicacions i xarxes és la possibilitat que hi hagi més control, no? Més control sobre la parella, si és parella, o sobre el pretendent o la pretendent. Vull dir, quantes polèmiques hi ha hagut per WhatsApp, el doble xec, verd, blau... Ho has vist, no m'has contestat, on eres, aquesta permanent possibilitat de saber on és l'altre. Sí, en el final és com tantes coses, són eines i depèn de nosaltres els ús que en facem, no? Sergi, Teresa, l'aparició d'internet és una qüestió tecnològica, però si ens posem el cas que les xarxes socials haguessin aparegut, diguem, o internet fa 50 anys, la societat les faria servir com les fa servir ara? Tindria el mateix comportament que té ara a les xarxes?
No, seguramente no. Las formas de educación no son las mismas ahora que hace 50 años. El uso del usted, el tuteo, ahora prácticamente tuteamos prácticamente a casi todo el mundo. Hace 50 años no hubiera sido así. La parte social es muy importante. Hace 50 años conocer a alguien totalmente extraño se hacía también, pero no utilizábamos las redes, sino teníamos los programas de radio, por ejemplo, donde había alguien que decía, me apetece, voy a esta ciudad. Medios de comunicación los humanos hemos tenido siempre. Luego hemos utilizado la tecnología que había en ese momento. Hace 50 años eran conocidísimos los programas de radio, porque la tele no estaba tan así, pero hay gente que llama. Y las cartas. Las cartas, las llamadas, también, ¿no? Sí, sí, quiero conocer a alguien, o me gustaría conocer, estas son mis condiciones. Los humanos somos seres socializadores y buscamos siempre maneras de comunicarnos. Ahora vos presentamos dos parejas generacionales.